La màquina de cinema de Borgonyà torna a la vida aquest cap de setmana després de més de 40 anys aturada. L'Atlàntida presenta la temporada de tardor amb espectacles lluny del mainstream i plena de grans obres i intèrprets. El Sant Jordi d'estiu no funciona com esperaven els gremis de llibreters i floristes i no omple els carrers de vida. El Girbau Vic Tennis Taula haurà de superar una eliminatòria preliminar per tornar-se a la fase de grups de la Champions. Fa més de 40 anys, el Teatre de Borgonyà va patir un incendi devastador, un incendi que el va inutilitzar i que va fer aturar l'activitat cinematogràfica per sempre. Per sempre fins ara. Després de 7 anys de treballar en la recuperació, 3 habitants del poble han aconseguit tornar a la vida una màquina històrica. Projecta films de 35 mil·límetres i aquest proper dissabte viurà una reestrena molt especial que havia d'arribar durant la celebració del 125è aniversari de la colònia, però que ho farà durant la festa major. El periple d'aquests 7 anys ja ha sigut llarg, però també val a dir que hem estat temporades que hem estat inactius per qüestions laborals, familiars, etc. De trobar accessoris doncs, ens ha costat i s'ha espaiat molt en el temps. Però bueno, a la que hem aconseguit trobar-nos els 3 que realment hem arreglat la màquina i hem trobat el filon dels accessoris, doncs, ha estat ràpid, aquest últim any ha estat molt ràpid això. O sigui, l'hem posat en marxa i bueno, el dia 25, dia de la festa major, reestrenarem. Els responsables de fer funcionar la màquina Ossa no han volgut revelar el nom del primer film que es projectarà. Es tracta d'una pel·lícula australiana entretinguda i divertida i que agradarà als qui aquest dissabte s'apropin al Teatre de Borgonyà. Bé, farem una petita presentació, posarem una pel·lícula clàssica, no massa coneguda, però divertida, una pel·lícula de l'any 86 australiana, que penso que ens ho passarem bé. La pega és que l'aforament és limitat, llavors no tothom podrà assistir a la primera sessió. Ens hem proposat, que em sembla que tindrem temps de fer-ho, després de la primera sessió, tornar-ne a fer una altra abans no convenci el concert de la festa major. Crec que ens donarà temps a fer-ne dues passades i així que la pugui gaudir el doble de gent. La idea de futur és poder continuar projectant pel·lícules amb la màquina Ossa, però saben que és complicat. És un tema complicat perquè les distribuïdores ja no distribueixen pel·lícules amb 35 mil·límetres, ara ja tot és digital. Trobes alguna de cinema independent, cinema d'autor, però molt poca, en versió original. I aquí a Borgonyà creiem que el cinema ha de ser un cinema més d'entreteniment i familiar. I trobar les pel·lícules clàssiques ens és molt difícil. És una cosa que ja és més de col·leccionista, trobar aquests col·leccionistes i que te les vulguin llogar, perquè si hem de comprar les pel·lícules que volem passar, necessitarem un magatzem del qual no disposem i tampoc el tenim preparat per la conservació de les pel·lícules. A més, la instal·lació s'ha fet per poder compaginar les projeccions de cinema amb altres activitats del teatre. L'espai, la cabina on treballarem és molt petita i cap just dues persones, suficients, hi ha d'haver-hi un operador i un ajudant, no cal més. I bueno, fa molta calor. Fa molta calor, hem de mirar de refrigerar-ho com puguem, bueno, però és un espai idoni per encabir-hi la màquina i poder projectar cinema. En quant a la pantalla, doncs, bueno, la pantalla es va cremar l'any 1977, l'hem hagut de reposar totalment nova, hem tingut la sort de trobar una pantalla que cobrís tota la boca de l'escenari i el que hem fet ha estat motoritzar-la per si hi ha funcions de teatre o del que sigui que es necessiti l'espai de l'escenari, la recollim cap amunt i ja no molesta. I a l'hora de fer cinema la tornem a baixar i tot arreglat. Des de l'equip que ha tornat a la vida la màquina de cinema han volgut llançar un agraïment als dos consistoris que hi ha hagut durant aquests 7 anys de treballs pel suport incondicional que han rebut.
L'Atlàntida de Vic ha presentat la temporada de tardor 2020, una temporada marcada per la pandèmia de la Covid-19 i les mesures de seguretat imposades al món de la cultura. Aquest any, l'Atlàntida celebra el seu desè aniversari i gran part de la programació que no s'ha pogut fer a la primavera passarà a la tardor. Les grans apostes de l'Atlàntida són espectacles on es pugui mantenir la distància de seguretat, no només en públic, sinó també a l'escenari. També hi ha grans concerts per commemorar el 250è aniversari de Beethoven i una aposta digital sota el nom de Sala 4 que tant pot servir de comodí en cas de tornar a un confinament més dur com d'una finestra oberta a la cultura i al món digital. Però insisteixo que fem guanyar de forma molt evident, fem guanyar terreny a la dansa i donem un impuls molt i molt significatiu a les propostes de caràcter multidisciplinari. Aquestes propostes de caràcter multidisciplinari normalment van associades a la nova creació, a les noves tendències creatives, als nous creadors, als circuits, insisteixo, alternatius, i normalment contenen un mercat, una marcada idea de crítica social, no? De tractament de temes socials, de sensibilitat social, i amb una tendència també generalitzada a establir relacions amb el públic diferents de les convencionals. Per tant, ens reivindiquem també en això. La dada que ho posa en evidència és que pràcticament el 40% de la programació que avui us presentem respon a un perfil alternatiu. L'aposta de la programació de l'Atlàntida ha anat un pas més enllà i, tal com explicava Ramon Ferrer, s'han buscat espectacles de gran qualitat però no tan mainstream, aportant una mica de risc i innovació a la programació de la tardor 2020. A més, aquesta temporada s'han programat més espectacles dels habituals. S'ha passat de 33 a una cinquantena. Això no vol dir que trenquem amb el que hem fet fins ara, que ha anat molt bé, però durant aquests anys potser hem consolidat un tipus de públic i un tipus d'espectacles que creiem que calia consolidar, però de la mateixa manera creiem que ara toca apostar per espectacles doncs, més multidisciplinaris, més de risc artístic, més de llenguatges, de nous llenguatges, de noves tendències i fins i tot amb un contingut social més potent, no? Ens fa il·lusió, a més, doncs, això. D'entrada, qualsevol institució ha d'estar en moviment constant, no et pots conformar, anar-te cofollant amb el que has fet, i entenem que aquesta és una proposta molt adient, molt necessària pels temps que correm, i molt necessària també per donar una nova dimensió a l'Atlàntida i a la cultura del nostre país. Un altre dels puntals d'aquesta nova temporada a l'Atlàntida seran els artistes locals de la comarca d'Osona, que representen més d'un 20% de la programació, juntament amb artistes nacionals i internacionals. Només així a cop d'ull, en Josep Maria Miró, l'Ernest Villegas, l'Aina Núñez, l'Ivan Benet, en Lluís Soler, el Moja del Hayat, en Josep Maria Diegues, l'espectacle Molar, en Roger Usart, les Obeses, la Núria Graiem, el Ferran Albric, el concert de Nadal. Tenim una gamma de presència usonenca molt gran i ens agrada, a més dintre un camp estrictament professional, que això és doblement important per nosaltres. Des de l'Ajuntament de Vic es mostraven satisfets amb el camí de l'Atlàntida i el fet que hagi guanyat mecenes durant la pandèmia. Trobo que té mèrit que en aquests moments no només mantinguem els mecenes, sinó que a sobre s'incrementin, vull dir que realment ens hem de felicitar i felicitar a tots els mecenes per mantenir-se i més si encara es pot créixer. Vull dir que s'agraeix que la cultura vagi sumant. A més d'exposicions, tallers i activitats commemoratives del desè aniversari, que començaran al setembre, la temporada de concerts s'obrirà amb el manlleuenc Roger Usart, acompanyat dels també locals Jordi Casadesús, Jordi Torrents, Vidal Soler, Joana Serrat i amb convidats especials com Marina Rossell i Santi Serratosa. El Sant Jordi d'estiu no ha acabat de rutllar com s'esperava. Els llibreters i floristes que s'han decidit a fer parades al carrer han mostrat el seu suport a les institucions que finalment han decidit continuar amb aquesta celebració, encara que sigui fora de data. A veure, d'agradar he de dir que sí, que m'agrada, perquè encara que no és un Sant Jordi com hauria d'haver sigut, doncs crec que ho hem intentat, crec que hem sigut valents i hem sortit al carrer i crec que per intentar normalitzar la vida, que crec que l'hem d'anar normalitzant dintre de l'excepcionalitat de la convivència amb el coronavirus, crec que això està bé. Crec que amb les mesures que hem pres, tots els llibreters, que ens hàgim arriscat i que hàgim sigut valents de sortir al carrer, crec que això té molt valor. Ens van quedar amb la recança de no haver pogut arribar a tothom amb el confinament, perquè tot i que vam estar amb WhatsApps, amb Instagrams,
clar, el portar-ho a domicili no va donar per tothom. I clar, era allò de dir, ostres, es van quedar curts, haguéssim hagut de poder arribar més gent, i era com una segona oportunitat. Tot i la voluntat, la resposta per part del públic no ha estat l'esperada. Diguem que ajuda una mica al que ha passat, almenys als llibreters. El que passa és que, clar, no és el mateix que un Sant Jordi, no és un Sant Jordi normal. Doncs de moment, poc moviment, tranquil·litat, la gent va passant a poc a poc. Esperem que a partir de les 7 o així hi hagi una mica més d'ambient, que sempre hi ha més ambient a la plaça. Hi va haver una mica de corrua de gent, és molt a poc, és més lent. La gent, hi havia aquell sentiment de dir, ho hem de celebrar, però no toca. És una mica contradictòria, però es fa amb il·lusió, també. La gent, la participació, bueno, de moment la participació és com és, molt agraïts de tothom, de la gent que sí que ha vingut i que també això doncs, ha confiat en nosaltres i ha sortit al carrer. En voldríem més, esclar que en voldríem més, però bueno, això cadascú fa l'opció que fa, no? Llibreters i floristes han optat per les apostes més segures, tot i que han tret a les parades menys material del que haguessin tret per la Diada de Sant Jordi. Portem les apostes segures, les novetats més importants, tant de polític com novel·la, també tenim infantil, una mica de tot. Una mica hem anat a buscar també els clàssics, perquè hem cregut que una part del públic que ha vingut i que vindrà aquesta tarda a comprar el llibre és aquell lector que llegeix a l'estiu, no? Que per vacances, aquells que poden fer vacances, doncs una part de les vacances serà per llegir. Doncs és aquest tipus de públic. I aquest tipus de públic a vegades no va per la novetat, sinó que va, donat que és l'estiu, que estàs més relaxat, vas a comprar-te un clàssic d'aquells que durant l'any no te'l llegeixes, potser perquè és molt gruixut, perquè et requereix més temps, i ara és el moment. Per tant, hem tret clàssics, hem tret fons, que diem. I això també va ajuda perquè el fons sempre hi ha de ser en una llibreria, no? Doncs hem aprofitat també per treure aquest fons. Evidentment vam fer menys quantitat, perquè ja esperàvem que no hi hauria la resposta de com un Sant Jordi que com toca. La gran esperança de tots ells ha estat l'última hora, al vespre, per esperar el final de les jornades laborals i captar els clients que hagin sortit a fer una volta abans de sopar. El govern de la Generalitat de Catalunya ha posat el punt de mira sobre les immatriculacions d'immobles per part de l'Església Catòlica. Segons les dades ofertes pel govern, l'Església ha inscrit més de 3.700 immobles al seu nom sense cap document que permetés acreditar-ne la propietat. Totes aquestes immatriculacions, portades a terme entre el 1946 i el 2015, recauen en gran part sobre ermites, cementiris, rectories o palaus, que ja eren espais de culte. Des de l'Associació de Micropobles reclamen que l'Església rectifiqui i retorni les propietats als seus propietaris legítims. Jo vull creure que l'Església serà raonable i començarem a negociar o començarà a pensar que això no és el camí. O sigui, apropiar-se de les coses així pel dret crec que no és el camí ni és la manera d'actuar. I menys una Església que hauria de ser molt més, diguem, solidària, hauria de ser molt més ètica, molt més coherent i que sembla que aquell pecat capital que és l'avarícia no l'haurien de tindre. Segons el bisbat de Vic, que fa un parell d'anys va fer pública una llista de béns immobles immatriculats, en els últims anys només hi ha hagut dues demandes per retorns de propietats. En totes dues, segons informa el bisbat en un comunicat, s'han pogut resoldre amb acords totals o parcials. En aquest sentit, la Generalitat de Catalunya s'ha proposat com a mediadora per resoldre qualsevol problema que hagi generat la situació de les immatriculacions. El que volem fer des del govern de la Generalitat de Catalunya és, en primer lloc, ajudar a resoldre problemes. La mediació com a eina per resoldre problemes. Catalunya és un país que ha mancat, no ha tingut, molts dels poders que tenen els estats. I per això som un país en què el pacte, la mediació, la negociació són uns instruments molt propis del nostre dret, de la nostra tradició jurídica. De fet, som el país on van començar a haver-hi els primers pactes entre doncs, governats i governants amb l'origen dels primers parlaments. En aquest període de temps, que engloba des del 1946 fins al 2015, segons el bisbat de Vic, a Osona i al Moianès, s'han fet 110 immatriculacions, de les quals 96 a Osona i 14 al Moianès. En el conjunt dels territoris del bisbat, les immatriculacions pugen fins als 258 immobles o terrenys. Osona és la comarca de la província de Barcelona que menys llocs de treball ha perdut respecte al juny de l'any passat.
La xifra total de llocs de feina perduts no arriba a l'1%, una xifra que dista de la mitjana de la demarcació. Tot i així, la població ocupada resident a Osona ha baixat un 3,2% i el nombre d'aturats registrats ha pujat un 33,7% durant aquest mateix període anual. A Osona hi ha hagut 13.575 treballadors que han patit una situació d'ERTO. Això representa el 25,1% dels assalariats de la comarca, una xifra alta i que encara porta cua. La secretària de Política Sindical de la UGT a Catalunya ha demanat formalment una revisió exhaustiva dels ERTO. Evidentment és impossible abordar els 98.000 expedients en un termini de 5 dies i, per tant, hi ha molts doncs, que s'han aprovat per silenci administratiu i tots aquells són els que s'han de, revisar, perquè al final nosaltres insistim, a part del que dels que hem denunciat i dels que tenim constància de que és així, hi ha molts altres que seguríssim que se'ns ha escapat, perquè al final això no ho denuncien. Molts treballadors i treballadores que no tenen representació sindical doncs, perquè tenen por que aquesta denúncia doncs, faci doncs, que pugui ser acomiadats o faci que l'empresa hagi de pagar una multa substancial doncs, que al final pugui consistir en que després li retallin el salari o que li acomiadin. Per tant, doncs, hi ha molts doncs, que no han sigut, que s'han de revisar perquè al final insistim molt, estem parlant en els expedients de força major, parlem d'exoneracions de la Seguretat Social i parlem de diners públics. Des del Col·legi Oficial de Gestors Administratius acusen a Hisenda de fer inspeccions express per multar a les empreses. Ara intervé una tercera administració, que és Inspecció de Treball, que està entrant com elefant en catxarreria perquè han estat amagats mentre ha durat tot el confinament i ara que les empreses s'estan començant a refer, ara estan sortint amb unes ordres des de Madrid d'inspecció central amb uns criteris absolutament de vamos a pillar, no? Vull dir que està bé que pot haver gent que hagi abusat d'ERTEs, però jo diria que el 99% de les empreses no han tingut més remei que acollir-se amb aquesta mesura, no? Llavors estan mirant que tu hagis comunicat que un treballador el vas donar d'alta el dia 20, però que efectivament hagi començat a treballar el dia 20 i no que ells arribin al dia 20 i hagin dit que des del 16 estaven treballant, no? Vull dir, sembla que estiguin buscant realment anar a fer mal, no? Des del col·legi també adverteixen que Catalunya s'ha tirat pel dret i s'han aprovat massa ERTOs i la situació s'ha descontrolat i que cal més coordinació entre institucions. El que demanem és que si hi ha inspecció, hi ha revisió, hi hagi bueno, un avís o una amonestació, però que no hi hagi una sanció. Sobretot perquè ara faig un ERTE de suspensió total, ara incorporo 4 persones al 20% i ara les torno a treure. I ui, aquest és que va començar a treballar el dijous i no t'ho he dit fins avui que és dimarts de la setmana que ve. I això de qui té la culpa, no? Vull dir, això, i com es notifica? El CEPE té 15 dies per fer-ho, la Seguretat Social et diu que també ho pots fer-ho abans de que es tanqui la cotització d'aquell mes. Però inspecció vol que li hagis dit abans. Doncs pues potser abans la gent no ho sap. O sigui, demanàvem una mica coordinació entre administracions, no? Que és el que trobem una mica a faltar. Al Moianès, l'aturada econòmica ha estat més gran que mai. Aquesta és la segona comarca on més ha pujat l'atur. Al Moianès s'hi han fet 758 ERTOs i la xifra d'aturats ha crescut un 35%, especialment entre els autònoms, que són els que s'han vist més perjudicats. El Girbau Vic Tenis Taula haurà de superar el Moravski Krumlov Txec a la ronda preliminar de la Champions League. Les txeques, que l'any passat van disputar la Europe Cup, la segona competició continental, seran el primer escull de les biguetanes en el seu camí per repetir l'èxit d'arribar als quarts de final de la màxima competició europea. Els dos duels en format d'anada i tornada contra el conjunt txec es disputaran entre el 9 i el 25 d'octubre, amb la tornada al pavelló del Castell d'Emplanes gràcies a la millor posició al rànquing de les biguetanes. En cas de superar aquesta primera eliminatòria, però, el Vic no podrà quedar enquadrat al grup B per la presència del conjunt espanyol de l'UCAM Cartagena, ja que en aquesta ronda no poden quedar emparellats equips de la mateixa federació. Així doncs, el principal objectiu serà evitar el grup A en el sorteig, que es farà un cop es coneguin els vencedors de la ronda preliminar. Aquest grup A està format pels dos primers caps de sèrie dels dos bombos que han entrat a sorteig, l'Eneas Jarkatarnobrzeg, de Polònia, número 1 europeu, i el Metz TT francès, cinquè al rànquing continental.
El Girbau Vic Tennis Taula també es podria trobar amb el Sant Quintinoà francès, equip que el va apartar de les semifinals aquesta última temporada i que forma part del grup C, el grup a priori més assequible, ja que està format per l'últim cap de sèrie i l'últim equip del segon bombo, el Tecmec Taganrog de Rússia. El Girbau Vic és l'únic equip català a la màxima competició europea de tennis taula. L'altre representant català que jugarà competició europea és el tennis taula Borges, que disputarà la Europe Cup masculina. La consellera de Presidència, Meritxell Budó, va visitar Prats de Lluçanès per presentar el nou Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, el PUOSC, per inversió local durant el període 2020-2024. La Generalitat de Catalunya ha destinat 36 milions d'euros per fer front a les inversions que han de fer els municipis de Catalunya Central, especialment els més petits. Prats de Lluçanès ha pogut accedir a 370.000 euros a través del PUOSC, uns diners que serviran per rehabilitar l'edifici de l'antic Teatre Orient. Ha volgut apostar, doncs, per fer una discriminació positiva cap a aquells municipis més petits per garantir-los la capacitat inversora, per garantir, doncs, que podran dur a terme tots aquells projectes, perquè la capacitat inversora dels ajuntaments petits, tothom sap, doncs, que amb recursos propis és molt més difícil de poder afrontar aquests reptes i, per tant, aquest suport addicional des d'aquest POS crec que també ens permetrà, doncs, equilibrar aquesta realitat territorial i, per tant, garantir l'equitat entre els ciutadans i ciutadanes del nostre país, visquin on visquin i sigui quin sigui el tamany del seu municipi. Budó va insistir que aquestes inversions són necessàries pel progrés de tots els pobles i va agrair la bona rebuda que ha tingut arreu del territori. I us he de dir, doncs, que la gent, els municipis, han rebut, doncs, amb satisfacció aquesta eina, aquesta resolució, amb il·lusió, amb ganes de començar a fer realitat aquests projectes que ens han de permetre transformar els nostres municipis. La Generalitat destinarà un total de 250 milions d'euros, dels quals 2 milions i mig aniran al Moianès i gairebé 12 a Osona. Tres agents dels Mossos d'Esquadra van quedar ferits a Mollà dissabte al vespre després de ser atacats per un home amb trastorn mental. L'home, que pateix esquizofrènia, havia de ser traslladat per ingressar de forma no voluntària a un centre psiquiàtric. Quan van arribar els agents, que van ser requerits per acompanyar efectius del SEM, l'home es va posar molt agressiu i va agafar un ganivet de grans dimensions, probablement una katana, per atacar els policies. Els agents el van intentar reduir amb una pistola Taser sense aconseguir-ho. Finalment li van disparar un tret al braç. Dos dels policies van patir ferides de gravetat a braços i mans i un d'ells ha sofert una amputació d'un dit i la reconstrucció d'un altre. Actualment estan tots fora de perill. L'Ajuntament de Vic ha presentat la Fira al Parc, un conjunt de fires que es portaran a terme a la tardor al Parc Jaume Balmes, un espai que últimament s'ha postulat com una gran aposta per acollir tot tipus d'activitats i esdeveniments a l'entorn del riu Meder. Les cinc fires que s'hi faran han de servir per donar sortida als paradistes, artesans i firaires que en situació de normalitat haguessin estat presents en alguna de les fires o mercats que es fan a la ciutat. Són cinc fires amb un gra més petit, cinc fires que es desenvoluparan en aquest Parc Jaume Balmes, amb un aforament de 1.000 persones. Són fires que compliran totes les mesures de seguretat que s'han de complir, distanciament entre parades. Seran fires que tindran unes 50 parades i expositors amb les parades amb la distància en què se'ns demana. Hi haurà l'aforament limitat amb les persones que hi han d'haver per l'espai que tenim, per tant, serà una entrada de 1.000 persones amb un accés i una sortida diferenciat. Valent. I el que busca aquesta modalitat de la Fira al Parc és buscar sortida i dinamització i sobretot en el sector del comerç, dinamitzar la ciutat a nivell econòmic, però sobretot també en els diferents firaires que tenim al llarg de l'any que fan fires a la nostra ciutat, que en moments com el que vivim, donar-li aquest suport i aquesta porta de sortida en els seus productes, en la seva economia. L'espai serà sempre el mateix i l'Ajuntament de Vic organitzarà i muntarà totes les fires a través dels seus tècnics i amb el material amb què ja compta per a aquestes situacions. Aquestes fires seran 5 caps de setmanes, cap de setmana sí, cap de setmana no, amb 5 caps de setmanes de tardor.
hi haurà 5 fires diferents, que són fires no de recordatori, però són 5 fires que tenen un sentit en diferents fires que nosaltres fem durant l'any. I per tant, veureu que hi ha la Fira de la Música, Fira de la Moda, Fira d'Artesania, Fira de l'Eslot i la Fira d'Alimentació. Són diferents fires amb un gra més petit, però que tenen el recordatori donem sortida en aquest comerç de proximitat que tenim a Vic, però també als diferents fires, als diferents firaires que hi ha, no? A més, per garantir la seguretat i poder encabir més productors, artesans o firaires, des de Vic Fira s'ha creat una aplicació que permetrà als usuaris conèixer quines parades hi ha, quins productes tenen i quin aforament té la fira en directe. Hem fet una nova aplicació de manera virtual, una aplicació a la web de fires, que et podràs baixar i descarregar una app, per fer un seguiment virtual dels esdeveniments amb streaming que es facin a les diferents fires des de les properes fires que fem i en totes les fires. Podràs saber quins expositors hi ha a cada fira, en aquestes fires de la Fira del Parc hi ha, però també les que no hi són ara, però que normalment a les fires hi havien set, per tant tu sabràs dels expositors que hi havien. Des de l'app aquesta o des de la web podràs saber o linkar els seus productes i per tant podràs fer un seguiment de les seves accions i del producte del firaire que té. També podràs fer un seguiment de l'aforament de la fira en estat real, diguéssim, saber quin aforament hi ha en el moment de la fira, per si hi ha una persona o gent de fora que volen venir a la fira, saber on hi ha el firaire, on està ubicat i també quin aforament té la fira en aquests moments. Les 5 fires al parc seran temàtiques, la primera de música, la segona de moda, la tercera artesana, la quarta serà la Fira Eslot i es tancarà amb la d'alimentació. Totes 5 es faran entre el 18 de setembre i el 25 d'octubre.